Què tal, com esteu? Què tal? Bon dia a tothom. Bon dia. Molt bon dia. Hola. Hola, David. Hola, Pau. Com estàs avui? Molt bé, estic molt bé. Esteu bé a casa? Ens esteu mirant per YouTube? Ens esteu escoltant per la ràdio? Esteu anant a esquiar? Encara no ha nevat. No, Pau. Estem anant a partits de futbol, amb vehicles, rodants, de bàsquet, esmorzant a casa... El que sí que estigueu fent, si esteu mirant per YouTube i escoltant el podcast i, per exemple, és ja 23 de desembre, doncs bon Nadal. Bé, s'acosta el Nadal ja. Bon Nadal. Pot ser que la gent miri... Ens avancem molt, eh? La gent mira els podcasts i els YouTubes, les coses que queden. Sí. De cop la gent ho mira un dia, el dia de Sant Jordi, per exemple. Sí, això és una d'aquestes coses que us flipen a la gent gran, no?, de YouTube. Sí, em flipa molt. Sí. Clar, ho estem fent avui, dia 19, i la gent ho mirarà quan vulgui. És fantàstica la tècnica. És fantàstic. Tenim... Prou. Perdó, eh? Què tenim, avui tenim, Pau? Què tenim? Ho tenim al festival. Avui parlem. Jo us parlo d'actualitat, ja ho sabeu. Us porto masses coses. Us porto el festival Valentina, que es fa a Poblenou, a dintre l'escena Poblenou, aquests dies, aquest cap de setmana, a Barcelona. Mm-hmm. Tenim els Portobello, el tonet de la Portobello, que se sotmet a l'altra cara de la Mar Blanc. L'altra cara. I què més tenim, David? Ah, doncs jo avui us porto el Sis Joan, un creador de vídeos, fa vídeos a Instagram, molt guais, molt xulis. No el conec de res. No en sona gens. Sir Joan, Joan Gribé, aquí Power to the People. Ambientòleg farem... oficial. Ambientòleg, li farem algunes preguntes, no? Sí, preguntes, sí, li farem sobre preguntes... natura animal. Sí, moltes coses, ja ho veurem. Doncs vinga, actualitat. Actualitat. Doncs mireu, actualitat. Primer, el primer que fem per començar el programa és fer un sorteig. Per què? La bona gent d'Editorial Nanit, que ja els hem tingut diverses temporades aquí al programa, van venir, els vam entrevistar, hem anat seguint tots els seus llibres del Joan Dausà, dels Catarres, de Charango, ara porten la quarta referència, que és aquest Louisiana o Els Camps de Cotó, cançó dels Amics de les Arts. Amics de les Arts! Correcte. I ara farem un sorteig. El voleu anar mirant? Us el passo perquè l'aneu mirant. Sí, sí, sí. L'aneu ensenyant aquí a les nostres càmeres, que es vagi veient. És un llibre, pels de la ràdio, feu soroll allò que fa soc, toc, allò. Fa soroll de llibre. Sí, és un soroll de llibre. Un llibre. I mentre el aneu mirant i el aneu pensant si pot ser vostre, engeguem ara mateix aquest sorteig. Uau. A Instagram, amb un últim post. Veieu els stories, aneu cap a aquell sorteig, aneu fent like, follow, comentari, i podrà ser vostre. I a més, els col·legis dels Amics de les Arts són molt simpàtics, estan gravant el seu nou disc i Correcte. Ens han fet un missatge d'aquests per vosaltres, que els podeu sentir o veure, depèn d'on estigueu, si esteu al cotxe o a casa, o on diantres estigueu. Mireu, els Amics de les Arts. Hola, què tal? Com esteu? Yep. Bones. Som els Amics de les Arts i volem parlar-vos d'un conte o d'una cançó. Bé, és un conte que explica una cançó nostra. Exacte. Sí, primer va ser una cançó i llavors han fet el conte. Exacte. Vaja, que és preciós, sí. Que és una delícia que l'ha fet la gent de l'Editorial la nit. I quina cançó? Ah, clar, hem de dir la cançó. Louisiana o Els Camps de Cotó. Això mateix. Un conte pels més petits que parla del viatjar pel món, de la nostàlgia, de l'amor, la de la família, i que us agradarà molt. Aquí el teniu. Adéu! Adéu! Bé, ja ho sabeu, doncs, Louisiana o Els Camps de Cotó, aquí el tenim, aquest llibre, aquí. Per sortejar qui vulgui, ja ho hem dit, like, follow, like, el comentari, protagonista follow, és pel perquè Roig. Ens agrada, som estupendos i ens heu de seguir, eh? Què jo diuen? Vaig afegint coses, vaig dient que el protagonista és pel Roig. És pel Roig. Que es va trobant gent de tot no, el món. No expliquis com acaba, perquè clar, això és novetat, val? Qui vulgui el llibre pot participar en aquest sorteig ara mateix al nostre Instagram, d'iCatKids. Correcte. Què més tenim? Té unes il·lustracions molt boniques, eh? Sí, que us he portat, vaig a parlar un moment, si no us importa. Si no ens importa. Fes, jo continuo llegint, per això. És un festival pensat per les famílies i nens de tot les edats, perquè des dels més petits fins als més grans, i cap tothom aquí, que se celebra a Barcelona. Aquest cap de setmana s'està celebrant ja dintre de l'escena Poblenou, que és tot un festival que ja fa molts anys, em sembla que és la 18a edició que es fa al Poblenou de Barcelona, i aquest any s'han inventat el Festival Valentina. El Festival Valentina, tenim aquí una mica de vídeo que ens ha arribat d'una dels seus protagonistes, que és aquesta pinya. Una la pinya. Pinya. Sí, la pinya. Han fet parlar la pinya perquè és la icona del festival Escena Poblenou i del Valentina, i tenim també un missatge d'ells. Escolteu-lo, tenim molts missatges. Molt bé. Ei, penya, sóc la pinya del festival Escena Poblenou, que aquest any fem un festival que es diu Valentina, que és pels drets dels infants. Veniu a veure espectacles, contacontes, compromesos, propostes de joc lliure, biblioteca, concerts. Som la pinya. Veniu el diumenge 20 d'octubre de 10 a 21 a la plaça de Can Felipa. Tot el dia fem
Pinya, pinya, això és demà mateix, dia 20 d'octubre. M'encanta aquest hi haurà molts actes, ja està passant. L'escena Poblenou, com hem dit, va començar el dijous i el Festival Valentina concretament és demà. Què més hi tenim? Doncs mireu, els següents que estan aquí prevats a la pantalla, diu Contacontes, ha dit la pinya. No, sí, Contacontes especials de gènere by... Els que teniu aquí, que els qui els estigui ben i qui no us ho diem ara, la Belolit i en Pol Galofré. Atenció, perquè direu, ah, és un festival de nens petits, no sé què, contes, la caputxeta vermella. No, amigos. No. Mireu bé què diuen la Belolit i en Pol Galofré. Mireu bé, escolteu bé. Hola, jo sóc la Bel. I jo, en Pol. I el diumenge 20 d'octubre serem al Festival Escena Poblenou. Fent un contacontes. I podeu pensar que els contacontes són coses per nens molt petits. Però jo crec que potser expliquem algun conte així... Contes que potser els vostres pares... No estem molt segurs que vulguin que els llegiu, aquests contes. Oh, mama. No sabem. Oh, mama. M'estan venint moltes coses al cap en aquests moments. Atenció, perquè... No, és molt interessant. Sí, jo crec que sí, que val la pena que... He llegit el guió avui, Pau. Has llegit el guió? Sí, m'he llegit. El primer dia que se'l llegeix. No. Molt bé, has fet els deures, Marc Blanc. Vale, i l'última proposta, que també passa demà al Festival Valentina, ja us ho hem dit, a Poblenou, a Can Felipa, que és aquest centre cívic de Poblenou. Xulíssim, sembla que l'arquitectura, no hi ha anat pas mai a Can Felipa? No. Doncs és un edifici que sembla que sigui d'Anglaterra o d'Holanda, així un aire molt... Sí, com així blanc, amb unes columnes i uns finestrals molt grans. M'agrada molt Can Felipa, Poblenou. I tenim la colla d'Escola de Vida, que fan un concert de rap, i aquí hi ha els nens, i ja són nois una mica més grans, eh? Ja anirem cap a la món adolescents, i tenim aquí el Ronald, que ens explica què hi faran, i és un concert bastant guai, mireu. Aviam. Hola, soy Ronald Portillo, de Escola de Vida. Estamos aquí en el Casal Yacuna del Poblenou, desarrollando el taller de rap El Poder de la Palabra en el Proyecta Clip. Estaremos presentándonos en el Festival de Artes Escénicas del Poblenou el 20 de octubre a las 13 de la tarde en Can Felipa, en lo que será el espacio Festival Valentina. Acércate y sé parte de esta experiencia. Yeah. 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 Wow. Molt bé, doncs. Es nota que fa rap, eh? Només amb la forma que té de parlar. Clar, tio, el Ronald. Es nota. És un crac, és un MC latino. Ens han enviat un petit fragment. Això és una mica, com diuen, behind the scenes, que diuen en anglès, eh? Que no és un sneak peek. M'agrada molt això a mi. És a dir, que no... Han gravat un petit assaig, fan un tema sobre el medi ambient, Greta Thunberg, que està sobre d'actualitat. Sí. La Greta està... No parlen de la Greta, el tema d'environmental, que és bastant important. Sí, veiem un petit fragment d'aquest assaig, d'aquest rap que fan aquests joves, que hi ha gent de tot arreu. Va. Mireu. Un, dos, tres, i... Un, eso. El cambio climático y el medio ambiente es un tema trágico que se entere la gente. La contaminación, calentamiento global, el efecto invernadero, todo es perjudicial. El cambio climático y el medio ambiente es un tema trágico que se entere la gente. La contaminación, calentamiento global, el efecto invernadero, todo es perjudicial. Yeah. Doncs ja tenim aquest assaig de la gent d'Escola de Vida, que faran aquest concert demà també al Festival Valentina. Recapitulem. Molt bé. Tenim això mateix, aquest sorteig. Els amics de la Lluïsa. O els camps de cotó de l'editorial Nanit. Cortesia de l'editorial Nanit. Una salutació per elles també. I els amics de les arts, moltes gràcies per aquest vídeo. Tenim la Belolit i en Pol Galofré amb aquests contes. Correcte. Contes superxulos. I concert de rap. Festival Valentina, la pinya, que ens ho ha explicat tot, us hi esperen, perquè hi hem d'anar. És que hi anirem demà mateix, dia 20 d'octubre. Què us ha semblat, això? Molt bé. Molt bé. Sí? Molt guai. Molt bé. Seguim amb el programa? Sí, puc fer la meva secció, Pau. No cal que preguntis, ara ve la teva secció i l'anem a preparar ara mateix, perquè tenim, atenció, a Tonet Blázquez de Porto Valeo. Anem amb l'altra cara. Molt millor. L'altra cara. Molt millor. Molt millor. L'altra cara. Què tal? Estem aquí un altre dia més a iCatKids i...
comença la meva secció en el programa d'avui. L'altra cara, Marta. L'altra cara. Gràcies. Però tornarem a aplaudir, avui... no us preocupeu, tornarem a aplaudir. Sí, sí, sí. Home. Tinc més ganes d'aplaudir al convidat d'avui, que es diu Tonet Blázquez, el cantant del grup Portobello. Bravíssimo. Haurem de comptar els cops que aplaudim en aquest programa, perquè déu-n'hi-do, sí. Quan et lleves al matí, jo a part de fer ioga, que ja ho sabeu que faig ioga, una mica d'escalfament de mans, escalfament global de mans. Sí. Va bé. Va bé, va bé. Què tal, Tonet? Com estàs? Molt bé, i vosaltres, què tal? Bé, molt bé. Bé, doncs, Tonet, ets el cantant del grup de música Portobello, que tenim aquí al seu Instagram, Portobello Oficial, que ja teniu 12.000 followers i heu tret... Puc remenar l'Instagram, aquest? No, i tant, pots remenar-lo, pots remenar-lo. Alguna cosa? Vale, va, busquem-ho ja. Així fem una entrada triomfal. Oh, és que mireu quin vídeo hi ha aquí, perquè el Pau us està fent zoom, que li encanta el zoom aquest, per les que no esteu mirant-ho per YouTube. És un vídeo de l'Instagram de Portobello en el que es veu els superconcertats de la Mercè que van fer doncs, per les festes majors de Barcelona a la plaça Espanya. O sigui... Ah, l'Avinguda Maria Cristina, és això, sí? No? Aquelles torres venecianes. Sí. Ho podem veure, Pau? I tant, per favor. Així comencem ja d'entrada. Ara mateix us ho poso. Ets tu, Tonet, molt bé. Tio. Soc jo, em costa de creure. Que fort, és que mira quanta gent. Uah! És flipant. Jo estava allà. Eres allà, Mar? Era allà. Escoltem una mica, escoltem, eh? Va, sí, sí. Buah, quin passó. Aquesta galliner de piel, no, això? És un vídeo que me'ls miraria sempre una vegada rere l'altra. Oh, és brutal. Ha de ser increïble actuar en un lloc d'aquests, no?, amb tanta gent. Clar, i més per nosaltres, vull dir, per nosaltres, que som un grup que portem 2 anys, aquest és el tercer, vull dir, estem a 2 i mig, no?, d'existència i com a grup, com a tot. Estem presentant el nostre segon disc i poder fer un dels últims concerts de la temporada forta d'estiu a la Mercè, doncs quants grups estarien matant per poder estar aquí, on vam poder tocar... El vostre disc, que us ha portat a fer una supergira i que es diu... un moment. L'ull de la tempesta. Molt bé! Oi? És que jo soc molt fan del Portobello, molt bé! Molt bé. Estava buscant aquí el guió, però veig que no l'he apuntat. No. Sí que l'he apuntat, no l'ull de la tempesta. L'ull de la tempesta. Soc molt fan, jo. I aquesta gira de la que parlem, a part d'anar a la Mercè, també... heu anat per molts altres llocs durant aquest estiu i ara el concert així més pròxim que tenim és el d'Altafulla, el 2 de novembre. Atenció, perquè... Portobello, perquè els Portobello són originals d'Altafulla i no havíeu tocat mai Altafulla. I no havíem tocat mai, tocat a Torredembarra, que és el poble rival. Torredembarra, déu-n'hi-do, té pebrons, La competició, diguéssim, els competidors, exacte, el poble rival. El poble rival, exacte. I havíem tocat allà i no havíem tocat Altafulla. Anoteu bé la gent de la comarca, Altafulla. 2 de novembre. 2 de novembre, això és aquí uns 12-15 dies, no arriba, el pont aquest, no?, de Tots Sants. Ah, és un dia, espera, t'ho diré... És un dia dissabte. És el dia Sant Martí. Gran dia. Bueno, la revetlla. La revetlla Sant Martí. Perfecte, doncs allà fantàstic. Estareu, molt bé. I després també tenim aquí, com podeu veure, els que esteu mirant per YouTube, Vinyols i els Arcs, el 22 de novembre. I el Submarino de Reus. Los Submarino, que aquí mataran els de Los Submarino. Los Submarino de Reus, que avui he escrit amb L. No, Los Submarino de Reus, el 30 de novembre. 30 de novembre, correcte. Va. Després d'aquesta presentació, què et sembla, Tonet, si comencem amb el meu qüestionari que tinc preparat? Això he vingut això. Et sona aquesta imatge que tens aquí al darrere? A darrere té una imatge d'una pel·lícula molt coneguda. Sí. Doncs no. És una pel·lícula... Que no et soni aquesta imatge, déu-n'hi-do, Tonet. No. Tinc bastants més anys, a lo millor, dels que et penses. No, però és una pel·lícula... Tu la coneixes, aquesta pel·lícula, Pau? Jo no la conec, aquesta pel·lícula, no la Mar. Coneixes? No en tinc ni idea, jo soc nascut al segle passat, fa molts i molts anys. L'heu de veure, aquesta pel·lícula. És una pel·lícula de Disney que va sortir fa bastant. Tu l'has vist, no, sí, David? Sí, l'he vista. Molt xula.
O sigui, la nostra generació l'ha vist, que diguéssim. Sí, la generació actual. Us recomano veure-la perquè és molt xula. No m'enrotllo més perquè vull fer el qüestionari. Sí, aquest personatge m'encanta. El personatge, aquest també... estem ensenyant aquí la pantalla, sí. Els personatges de color verd, groc, taronja i sí. Rosa. Jo t'anava a dir els Power Rangers, però no. No. Bàsicament, representen... Digue-li, Antonet, digue'ns quina pel·li és, perquè... És la pel·lícula del revés, Upside Down, en anglès, i llavors representen les diferents emocions que té un ésser humà, i llavors són uns personatges que estan a dintre del cervell d'una nena i llavors van controlant les seves emocions, bàsicament. Això, i llavors, això mateix que faràs ara tu. És internet. El que faré jo ara, posaré a prova les teves emocions, per dir-ho d'alguna manera, preguntant-te doncs, això com reacciones davant de les situacions i per conèixer-te una mica millor. Què és el que més t'agrada fer? El que més m'agrada fer, tocar, cantar. Evidentment, des de petit. Mm-hmm. I és la cosa que més t'anima el dia més no poder? És a dir, aquell típic dia que tens, que dius, avui no és el meu dia. El que fas és tocar. Vale, tocar, cantar, vale. I afegiré escoltar música, també. Perquè també ajuda, fa el mateix efecte. Mm. Clar, ara t'has avançat a la meva altra pregunta, que era, si quan estàs trist, fas allò de posar-te música encara més que et deprimeixi encara més o música alegre per animar-te el dia? No ho faig, però ho he fet en la meva adolescència. Vull dir, m'enfonsava fins a sota. O sigui, tocava el Titanic, quasi. I el fang. Sí. Coses de teenagers. El pou. Coses de teenagers. I ara ja no ho fas, no? No, ara al contrari. Molt bé. Ets de les persones que se sol estressar molt fàcilment o no? No. Vas amb la calma. Tens de mica. I si m'estresso, no ho acabo de demostrar. Sempre em va per dins el processó. Mm-hmm. Millor que no t'estressis, perquè sovint porta males conseqüències estressar-te. Ets d'aquelles persones que t'enfades molt de tant en tant, però t'enfades allò de debò, o que t'enfades continuadament, però uns enfados allò... fàcils de solucionar. No, sóc de les que aguanto molt, i un cop se m'ha inflat tot, llavors rebento i ja no hi ha volta enrere. Aguanta peu de que no. Sí, perquè és que faig un recopilatori de proves de tot el que no m'ha agradat i totes estan demostrades. Llavors, un cop peti, ja no pots regirar la situació. Ets pell. I després, per últim, d'aquesta part de l'entrevista, et volia preguntar si quina és la cosa que més por et fa? Les serps. Què dius? Les serps? Des de petit, 100%. Buah, doncs tu amb la Britney Spears no t'hi faries gaire, no? No. I el nou videoclip del Barretxe Medusa tampoc, no? No l'he vist, però vist? Si hi ha alguna serp ja te'l pots quedar serp, per tu. És una no serp. Puc posar Fet d'amor? Va. Sí, fem un break aquí, ara que fem aquesta part. Fem. Fet d'amor by Portobello. Com sóc, fet d'amor i fet de por. Vull poder sempre escapar-me. No he nascut per la presó. Vull poder trobar el camí per mai no tornar a començar. I seguir ben lluny d'aquí sense cap dubte al meu costat. Hi haurà un repte on hi hagi un tot.
aquí a iCat Kids dissabte, dia 19 d'octubre, amb un programa nou que ja ho sabeu, ens podeu veure a YouTube. Estem sortejant els Amics de les Arts, Louisiana, els Camps de Cotó. I ja tinc una pregunta pel Tonet, perquè ara, mira, trec aquí un moment la... Podem sentir la cançó encara, però vull posar un moment aquest Insta, la foto. Busqueu una foto. Sí, és que aquesta foto la vaig veure. Del 5 de juny, no? Em sembla que és 5 de juny. Que diu, gira l'ull de la tempesta. I amb lletra molt petita estic descrivint el que veieu a la pantalla. Hi ha tot de dates que comencem al febrer i arribem fins al desembre. Les poses a comptar aquí amb el ratolí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, en surten 48. 48 concerts en any. I ara, aquests dies que ens has dit dels flors i violes, els arcs i els violins, com es deia el poble aquell? Vinyols i els arcs. Vinyols i els arcs. Vinyols i els arcs. Reus i Altafulla no estan aquí, per tant, no hi són. Concerts, i alguna vegada, sí, acabaran sent uns 60, més o menys. Uns 60, imagina't, Pau. Sí. 60. És a dir, és increïble. Ja està, volia dir això, em sembla espectacular. No, és genial, el primer any van ser 30 i pico, el segon 40 i pico, i aquest 60, vull dir... I l'any que ve, 150, no? L'any que ve de ser 150, ja. Sí, sí, o despedim els managers, no? L'any té 365 dies, el màxim serien 365 dies. Bueno, pots fer doblete, també. Ah, també pots fer doblete, ojo, ojo. O triplete. Dos bolos en un dia, nois, si podeu creure. Increïble. Sí, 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 hi ha moltes vegades que... Sí, sí, hi ha molts cops que, si t'hi fixes, les dates és 25-26 de juliol. És a dir, són caps de setmana que actuen els dos dies, no? Diguéssim. Sí. Bueno, això en pot un passar... Dia, també, sí, exacte, i cinc dies seguits, també, eh? Vull dir, fa res, ho vam fer cinc dies seguits a finals d'agost, i era en plan de Rialp, Terres de l'Ebre, torna cap a Girona, cap a, jo què sé, per dir-te alguna cosa, al nord-est del tot de l'Escala, per exemple, torna cap a baix, és una bogeria de carretera. De barretes energètiques. Barretes energètiques. Yeah. Molt bé, seguim. Doncs enllaçaré això, aquest gran èxit, amb la següent part de l'entrevista, que és una mica sobre la teva infància, que just ara ho comentàvem i has fet a la cara de ui, a veure què em pregunten. Bueno, més que res que és un programa que es diu iCat Kids, tenim aquesta secció perquè ens veuen nens força petits i clar, la gent que venen aquí, que els coneixen, volen saber què passava a la vida d'Antonet Blas quan era petit. I llavors jo et volia preguntar si el teu gran somni de petit era fer el que estàs fent ara, és a dir, pujar dalt d'escenaris amb tanta gent al davant, fer tants concerts... Depèn de l'edat. Quan era molt petitonet, abans dels 12 i porai, jo volia ser arqueòleg. I, de fet, me llegia llibres i llibres i llibres, i encara avui en dia estic amb el Dimax flipant. Vull dir, un documental rere l'altre, no paro. I l'Instagram, el Sabies Què, Van Què Volen. Després, a partir dels 13, vaig descobrir els Beatles. I em vaig tornar ultra fan, però superpenjat dels Beatles, me vaig comprar tot. De fet, vaig acabar amb 18 anys fent de Beatles als hotels de Salou, amb peruca, amb camisa blanca, corbata, i tocant. I és l'únic tatuatge que porto, és McBeatle, un és McFly, l'altre són els Beatles. Amb els Beatles vaig començar amb la música, interessar-me moltíssim, a part que el meu germà és la bateria de Buzz, vull dir que la música sempre ha estat a casa. Et farem una foto del tatu aquest. Sí, espera, porto el rellotge així. I l'MFS McFly, que és un altre grup anglès, i amb ells em vaig interessar a cantar, perquè jo abans només era guitarra. Ah, vale. I llavors els vaig juntar tots dos, sembla una hamburguesa al McDonald's, no? McBeatle, però és com una cosa que porto dins. Mireu aquesta història a Instagram, perquè ara veureu el tatu del Tonet, ara mateix. I llavors, tu, com creus que, sabent això, reaccionaria el teu jo de petit, si sapigués el que estàs fent ara? Creus que li agradaria? Creus que pensaria que estàs fent la teva vida? Sí que li agradaria, perquè ja ve des d'enrere. Vull dir, la meva mare ja era cantant d'orquestra, el meu germà gran músic, i vulguis que no, he mamat tots els grups que ha tingut el meu germà gran perquè assajaven a casa de mon pare. Vull dir, tots un rere l'altre. Jo de petit estava allà. Vull dir, que la música sempre, ni que hagi sigut algo que estava dormint dins meu, al final havia de despertar en algun moment. El germà gran que toca búhos, vols dir? Exacte. O sigui, que els búhos assajaven... No, els búhos no. Ell fa com a 8 o 9 anys que hi va amb búhos, però molt abans, enrere, ha tingut molts altres grups. Hi ha una germanor, no? Búhos, Portobello, una mica. Sí, tant. Bueno, de fet... Sonorament, no musicalment, també. Directament, jo sóc el germà del Joanet, de la bateria, i els dos trompetes són germans, també. Vull dir, el Claus i el Cai també són germans. Que també són búhos. El Claus és búho i el Cai és Portobello. Uau. Que fort. S'assemblen, tens raó, eh? Sí, no, que són germans. S'assemblen molt. T'asseguro que són germans. Mira, ho diu el DNI. Ho vaig pensar quan vaig veure el videoclip, t'ho prometo. Va, i per acabar aquesta part de l'entrevista, et volia preguntar si quan eres petit creies, és a dir, si tenies els teus referents de quan eres petit, per exemple, els Beatles, creus que tu ara pots influir
en aquests nens petits, com quan tu eres petit... Vale, un moment, m'estic explicant fatal, eh? No, ja t'entenc el que vols dir. Sí, és a dir, si tu podries ser referent de nens petits com ho eren per tu els Beatles. Home, depèn del nen i de la mentalitat que tingui. Però vaja, els Beatles, clar, no pots comparar Beatles amb Portobello. Les imatges que jo he vist de Beatles han sigut molt xocants dins meu, saps? És com... Ula, però hi ha moments, no?, en concerts, suposo que... Clar. Has fet algun concert així, amb horaris familiars, alguna vegada? Sí, exacte, vegada. sí, els hem fet. Clar. Els nens també ho escolten, els nens a vegades no poden... Oi que no podeu venir als concerts, que es fan molt tard? Fem-los una mica més d'hora, estaria bé, llavors, no? Algun n'hem fet, i sobretot gràcies a les ràdios, també, que sempre són concerts més aviadet i tal. Sí, per què no? Si un nen té aquesta cèl·lula dorment, no?, que diem de que vol ser músic, i, per exemple, veu una actuació de Portobello i veu que tot, que li agrada molt, li agrada la música, li entra, li agrada el que transmetem, la gent es motiva i tal, igual que nen fa plas, saps? I diu, doncs, amb Portobello, igual que molta gent haurà despertat amb bus, amb Doctor Prats, amb Charango, vull dir, ja tots. Mira l'Instagram, quanta gent canta totes aquestes cançons, no? Clar. Moltíssim. Ens consta, perquè aquí el programa som coneixedors, que per això estàs aquí. Sí. I res, si et vols girar i veure què estem posant. Està sonant la cançó d'infància de Tonet Blasquez. The way you love me, it's a feeling like this. It's centrifugal motion, it's perpetual bliss. It's that pivotal moment. Aquest recorda, aquesta cançó? Em recorda quan tenia 10 anys i em vaig mudar a Reus i aquesta cançó, el disc d'aquesta noia, bueno, d'aquesta senyora que deu ser ja, te parlo de l'any 2000. La Faith Hill sortia moltíssim a la televisió. En aquella època s'anunciaven els discos a la televisió, no? Sí. Anava sequíssim. I jo me quedava flipat cada vegada que sentia aquesta cançó. I, de fet, em quedava tan flipat que vaig anar a la meva mare i li vaig demanar 1.000 pessetes i vaig comprar el disc aquest. Wow. I el tenia a casa i ho cantava tot el dia. Vull dir, tot el dia anava... Clar, això és altíssim. Quan era criu i arribava a veure... Ara és altíssim per mi, això. Però estava tot el dia cantant aquesta cançó i me recorda molt aquesta època de quan ens vam mudar d'Altafulla a Reus. Que guai. Maco. Sí, doncs ara, si et sembla, comencem amb les preguntes més extremes del qüestionari, que són com les més difícils, però bàsicament has de triar entre les dues opcions que et dono, vale? Molt bé. Què prefereixes? No poder menjar... menjar la resta de la teva vida, salat o dolç? Dolç. Dolç? No tenir la necessitat de dormir o no tenir la necessitat de menjar? No tenir la necessitat de dormir. De dormir? Clar, seria el doble de productiu. Tothom ens ha contestat això, eh? Tothom ens ha contestat això. Heavy, després, viatjar al passat o viatjar al futur? El passat. Passat, també. Volia ser arqueòleg. Ah, clar, és veritat. Clar, imagina't. Llegint la ment de les persones o volar? Volar. Volar? Sí. Hi ha molta gent, també, que diu volar. Clar, és que llegir la ment de les persones... Ja, seria una mica xungo, no? Acabaries taradíssim, vull dir, no series amic de ningú... Ja, és veritat. Hi hauria uns marrons allà, mira, prefereixo volar i hasta luego, Lucas. Sí, no? Te n'entraries de coses que... Trobar 1 milió d'euros o imagina't que no haguessis trobat el que més t'agrada fer del món i poder-ho trobar. No, trobar el que més m'agradaria fer del món, evidentment. Sona bé. No tornar a parlar mai més o dir tot el que penses? Dir tot el que penso. Estaria molt a gust. En realitat és veritat, perquè no tindries opció i llavors sempre acabaries dient tot el que penses. L'excusa, saps? Tampoc tindries amics, eh? Però... Sí, això és veritat. Seria una mica complicat fer amics en aquesta situació. Parlar l'idioma dels animals o tots els idiomes del món perfectament? Els dels animals. Dels animals? Tinc una gosseta i m'encantaria parlar amb ella. Seria brutal. Wow. Imagina't, què et diria? Què deuen dir els animals, eh? A saber. Sempre diuen uau, o sigui, sempre és el mateix. I el meu gat sempre fa miau i llavors no entenc mai què vol. És molt limitat, el discurs és molt limitat, així amb signes, però vas entenent, però m'encantaria poder parlar amb la meva gosseta. Home, seria molt guai. El que passa és que la gent et miraria una mica... O sigui, no ho podries fer en públic, que diguéssim, no? Per què? Bueno, un Harry Potter d'aquests, que parlen de serps, d'aquesta història. Sí, això és veritat. Les serps. Parlant de la gana, que abans hem comentat algú de la gana, no poder deixar de tenir mai gana, mengis el que mengis,
o no poder deixar de tenir mai set, beguis el que beguis. Hòstia, però m'estàs matant amb les dues. Vull dir, no em dones una opció que sigui mig viable. Jo crec que... Extrem. Amb la gana, amb la gana, amb la gana. Amb la gana? Sí, amb la gana, perquè em fot d'una mala hòstia increïble. Jo crec... Jo crec que també, eh? Va, ara que el Pau ha posat aquest vídeo, mirem-lo una estona perquè... Estem a la ràdio, anem a YouTube, va bé xerrar, escoltar música, no? Mirem-lo una estona perquè aquest videoclip, sí, es diu Fantàstica, és de l'antic disc de basats en fets reals. Tot gravat a Altafulla, eh? Tot sencer. Ei, made in Altafulla, por bello. Fantàstica, amb el David Rossell. Exacte. Oh, yeah. No puc entendre cap més manera de poder-ho celebrar millor. Som instants de temps en suspensió. Som un univers sense retorn. Portobello, aquí a iCat Kids, avui dissabte 19 d'octubre. Correcte. I ara estan fent les preguntes extremes, aquestes que més costen, però ara ja passem a la ronda ràpida. Has aprovat les preguntes extremes. Un aplaudiment, sisplau. Oh, Tonet Blázquez ha aprovat el qüestionari extrem. Però encara li falta la ronda ràpida. Soc lent jo per això, eh? Ja t'aviso, eh? Vale. No, no, intenta... però... intentarem fer una mica ràpid, però ja veuràs. Et sortirà. Vale. Sortirà molt bé, ja veuràs. Fred o calor? Fred. Estiu o hivern? Hivern. Platja o muntanya? Muntanya. Platja o piscina? Piscina. Fruita o verdura? Fruita. Pasta o pizza? Pasta. Instagram o WhatsApp? Instagram. Instagram o Twitter? Instagram. I ja està. Estem superràpid, eh? Molt bé. Ha sigut la vegada més ràpid que hem fet això, eh? Sí, és un crac. Has anat lent, però ha sigut també ràpid, la veritat. Les entes bé, m'han quedat clares, m'han quedat clares. Pensava que ens aniria més per les branques, dic, uix, igual m'ho fas pensar, igual m'ho fas pensar. Preguntes encadenades. Va, preguntes encadenades. Fem unes preguntes a iCat Kids, ja ho sabeu. Cada convidat, cada setmana, de la Mar Blanc de l'altra cara, ens llança una pregunta pel següent convidat de la següent setmana. I vam decidir, bueno, vaig decidir jo, que sóc l'adult necessari d'aquí del programa. Us va semblar bé la idea o no? Sí, ens va semblar molt bé la idea, Pau. Que anem agafant totes les preguntes des de principi de temporada i a final de temporada hi haurà un qüestionari de 45 preguntes o alguna cosa així. Serà bo, és a dir, que les anem acumulant totes. Anem acumulant el pot de preguntes, va. I llavors comencem amb la pregunta que ens va fer en Sanyes, que és de Montagut i Oix, i ens va preguntar si escoltes sorolls d'animals quan estàs al llit dormint. Sí. Els de Barcelona ens flipa, això, les de Barcelona. Assequíssim, però per començar, perquè tinc una gosseta que dorm amb mi al llit des de petita i que a dos per tres... Com es diu? Nala es diu. Sí, sí, i sento alguns dels veïns, també. Sí, sí, vull dir que salta... És una labradora, vull dir que i és gran, eh? Vull dir que fot un sorollat... De vegades fot uns salts del llit, de vegades increïbles. Vull dir... Torna, m'ha agradat molt aquest... Sí, perquè va corrent, aquella. De fer un gif animat del Tonet. S'alerta. Sí. Després, la Ju ens va preguntar cap a quin cantó col·loques el rotllo de paper de vàter, és a dir, si el col·loques cap a la paret... O al revés. Val, el col·loco contra la paret i, a més, a tot arreu on hi vagi, el col·loco al trec i el col·loco contra la paret. Què dius, ara? És una guerra. Això és una guerra oculta. Això és un nou fenomen que... La gent no ho sap. És una guerra oculta. Això és una guerra contra els de paret i els del davant. Sí, sí. I al final guanyarem els de paret. Vale. M'hi fixaré ara. Sempre que vagi un lavabo públic o així, m'hi fixaré cap on està. Per aquí ha passat el Tonet. Exacte. Després... En queden dues. Correcte. La Paula Loss... Ah, i em falta la del Roi Sastre. Exacte. Que no en tenim. Mama. Fantàstic. Doncs res, farem... Hem de recuperar-ho. Petit error. Farem les dues que ens queden, va. De quin color portes els mitjons? De tots els colors.
I ara, actualment... En aquests moments... De fet, la gent es pensa que és un tatuatge. La gent em pregunta si és un tatuatge. Sí o què? Sí, és de la mateixa empresa que ens fa els mitjons a Portobello. I sempre porto d'aquests. Fem foto, el Pau fent foto aquí. Mireu els accessoris ara mateix. Això és un dibuix en concret o...? No, bueno, és com una flor de lotus, així, una miqueta de selva i tal. I la gent em pregunta si és tatuatge. Em diuen, com porta tatuat? Dic, mira tu bé de prop, Anna, mira tu bé. Ja. Sí, vull dir que porto molts colors. Depèn de com vagi vestit. Són molt guais, els mitjons. Són xulos. O sigui, hi ha tota una moda de mitjons que són superguai. I després d'aquesta gran reflexió, arribem a l'última pregunta que tenim, que és el Lil Dami, que va preguntar quanta pasta deus. Quanta pasta deus, quanta Bonet? Pasta dec. Sí. Quanta pasta deus, mira, diu el Lil Dami. Només per començar, Portobello és un projecte que vam crear jo i el meu germà. Sí. I el primer que vam fer, a part de fer les cançons al disc, això és gratis, no?, perquè tens un Mac a casa i una targeta de so i tal, i vas fent els temes, el primer que vam anar a fer és anar a buscar un crèdit al banc de 20.000 pavos. Què dius? I amb això neix Portobello, vull dir, amb 20.000 euros. Doncs ara li deu faltar un any i mig de crèdit, més o menys, per acabar-se aquest. Vull dir que ves calculant, 20.000 a 5 anys, falta un any i mig encara, doncs aquests són els diners que dec. No ho sé exactament, perquè feu una mica els la comptes. La cara del Pau. M'agrada la cara. De senyor. Bueno, 20.000 euros d'inversió, això. 20.000 inicials, sí. Però això ho diu... Amb què? Amb de tot, no? De tot, estudis de gravació... Clar, és que hi ha mil coses aquí, hi ha mil coses. Des dels videoclips, des de qui te fa els vídeos, qui te munta això, qui l'altre, és un món sencer. Però és el que diu mon germà, vull dir, el banc és el millor soci que tens. Vull dir, mentre li paguis ni et pregunta ni et diu com has de fer les coses. Bona reflexió. Sí. I de fet ho fem així, i ho seguirem fent així. Vull dir que mentre estiguin allà i l'interès no pugi saco... Molt bé. Una pregunta pel proper convidat, que la guardarem. Aquesta sí que les apuntarem perquè hem de recuperar l'anterior. La pregunta més rara que... Sí, exacte, la pregunta més rara que et vingui al cap ara mateix. Allò. Vale, bueno, mira, és la primera. No és la més rara, però és la primera. Vale. El xupito de tequila, amb sal i llimona o amb canela i taronja? Vale. Aviam, aquí venen nens també, a vegades. Podem fer la versió infantil? Podem fer la versió infantil? No, suc de llimona... Per arribar, El xupito sense alcohol. Bueno, infantil, quants diners deu? Papa, mama, no. Jo els meus fills tenen Guardiola i em deuen bastanta pasta. Et deuen pasta, sí? Sí, perquè els hi vaig perdonant totes les compres. Els hi fiques interès, també, però no? No, sóc una persona molt honrada i no els interès, no. Però una pregunta, podem fer la versió més gran de tequila amb sal i llimona? Sí, no hi ha altra versió, vull dir, això és directe allà, els hi faltarà canela i taronja o sal i llimona, però... Canyella i taronja, vale, aquesta no la coneixia. Bé, pregunta del Tonet Blázquez per proper convidat, que no desvalerem qui és. Molt bé. Potser no veu tequila, o potser veu, no sé, Trinaranjos, és una marca també, ara, bueno, no calia. Apa, doncs escolta, un moment, última pregunta que és molt important. Vale. Descriure-te en dues paraules. Descriure'm en dues paraules. Sí. Mira, jo diria reservat i molt cabron. Uau, això són tres. M'encanta. No. Bueno, sí, bueno, pues reservat i cabron. Vale. Tens les dues. L'accepto. T'haig de dir per què? O no. Tu quedes així tal qual? Ens ho quedem així? Sí. Que la gent ho interpreti. Sí, mira, es veu aquí, ara t'hem posat aquí a la pantalla gran, per qui ho pugui veure, doncs a Tonet Blas, que és de Portobello, reservat. I molt cabron. Moltes gràcies, Tonet. Faltaria gràcies. Més a vosaltres. Gràcies, ens veiem pels escenaris. Que vagi molt bé. I ara mateix no marxeu perquè arriba... Ai, m'he fet un gall! Sí, Joan! Home, David, it's me. La ventana de cap, amb David, it's me. Amb el suport de la Plataforma per la Llengua, l'ONG del català. Hola a tots i a totes. Missatge abans de tot de començar la meva secció per en Long Nichue. Long, aquest saludo no és teu. Em vas dir, ei, aquest saludo el faig jo, no sé què. No! Si tu vols fer un saludo que sigui similar a aquest, pots fer aquest. Ta-tia-ho. Vale? És el mateix en xinès. Una mica de bif, és que et peto la cara com tornis a fer salut, eh? Atenció, tenim bif entre iCat Kids i adolescents. iCat, right now happening. Bueno, doncs Long, eso. Doncs perdoneu-me. És que els saludos... Amb els saludos no s'hi juga. M'enteneu? En fi. Bueno, què tal? Què tal la setmana, Pau i Marc? És que, clar, com que la secció és al final, doncs no tinc molt temps aquí de... Estem molt bé, David, escoltant-te. Amb atents, aviam quin és el teu convidat d'avui, que ja l'hem anunciat, Anunciat. No, si us sembla bé, faig una mica una introducció així èpica, perquè és que si no... Em sembla bé. El que a mi no em sembla bé tan bé és perquè ballem tant la teva intro i la meva no. Perquè
Bueno, jo la teva la ballo bastant, la veritat. Ja, però vull dir, ara estàvem aquí supermotivades i després... Pregunta-li al beatmaker, al Pau Guillemet. I a mi m'agrada tot. Mar i muntanya. Molt bé, doncs avui ens visita... I tu ets la muntanya, sembla ser... És igual. Vale, coses de gent gran, sí. Doncs avui ens visita a la pantalla dedicat un noi que l'any 2016 va començar a penjar vídeos a l'Instagram de temes molt diversos, afegint-hi al seu humor propi que tant té. L'any 2017 els seus vídeos van començar a obtenir més audiència i repercussió fins al moment que avui és un dels icones catalans més reconeguts pels joves a l'Instagram. Ell sol ser reconegut com a Harry Potter o Sir Joan. Dit això, bon dia, Joan! Hola, bones, què tal? Vinc també com a mediador entre la guerra que s'ha creat entre iCat Kids i adolescents iCat. Estàs aquí, eh? No saps què dir. Ajudaré a matar l'Ong Lichó. Doncs ara, és un aliat. Sí. Ara que deia això de... Botifler. Perdó, ja està. Ara que deia això del Potter, com és conviure amb la veueta constant de ara t'assembles al Harry Potter? Ja no, s'ha dit que ja no ho visc tant, no, no. Però va haver un punt que va ser crispant i m'ho deia molta gent i de fet per això vaig començar a pujar vídeos, va ser com terapèutic, yeah. Insultar a qualsevol persona que em pogués dir Harry Potter, però ara ja de tant en tant m'ho diuen, però molt menys que abans, perquè les ulleres també són diferents, quan eren rodones s'evidenciava més. Molt bé. Doncs també ets col·laborador, del programa Adolescents iCat, un programa d'aquesta mateixa emissora. Els nostres germans grans. Exacte, basat en l'entreteniment juvenil. Enganxat. I doncs, de fet, seus normalment en la cadira aquesta on estic jo, que no t'hi hauràs tirat cap pet, no, de moment? Crec que no, però si alguna vegada tinc ganes de tirar-me'n un, no dubtis que ho faré. Vale, doncs si serà un plaer. Si vols t'aviso, avui la trobaràs més calenta, tio. Avisa'm. Val, doncs, Joan, des de l'any 2017, al teu Instagram vas començar a mostrar un amor molt relatiu i de veritat cap a les girafes. D'on ve la teva afició per les girafes, aquestes que les treus de tot arreu? Això va ser un error. Va ser un error? Vaig anar molt avall de l'Instagram o què? Molt. Molt sí, avall, 2017. Molt, una senyora amb banyador. Molt avall, estarà. Un senyor que es mira la panxa. No trobareu girafes aquí. Podem trobar a la biografia, de... a la biografia es veuen les girafes. Aquestes, vale. Explico la moguda. A mi sempre m'ha agradat el tema de dibuixar i tenir una marca, rotllo un tag de grafiti i coses d'aquestes. I volia també que un animal em fos una de les meves marques. I un cop vaig veure una samarreta d'una girafa i vaig dir, m'agradaria que fos una girafa el meu animal, perquè m'agradava. I llavors vaig dir, ostres, com quedaria una girafa si la dibuixés sense copiar-la ni res? I va quedar un dibuix d'una girafa que... Vaig dir, és que no té gaire gràcia, és lamentable. Les girafes són un animal que no necessita parlar per comunicar-se, són un animal que amb el seu esforç han aconseguit arribar a les fulles verdes i d'aquesta forma alimentar-se en pau, sense fer patiment, però no. Brutal. És perquè va sortir un dia del res. No res. Està molt bé, ens agraden les girafes. El dibuix realment que tu tens personal de les girafes és guai, mola. És així, sí, el fas ben ràpid i... No el trobarem, Vall? No el trobarem. És que ja fa molt que no ho faig. I si faig un Sir Joan girafes aquí a Google o què? Aviam, et pot sortir un hotel amb una girafa. Sí, perquè també és un hotel d'Eivissa. Ah, sí? Sí. És que no... Ja l'hem trobada o no? Sí, oita, aquí està. That's it! Yeah! Ah, és xula! Ei, sort que tenim internet aquí. A un gall? Sí, t'ho prometo. A mi, mira, aquí també són aquestes d'aquí, sí. Aquestes, les girafes meves. El banner de YouTube. Estem penjant molt, no tenim temps, em sembla. Doncs, quan vas començar a gravar i penjar vídeos a l'Insta, tenies algun referent en concret que també fes el mateix a la plataforma? No, en absolut. Però a YouTube sí, en PewDiePie t'agrada bastant, no? En PewDiePie m'agrada bastant, però jo al principi no sabia ben bé quin tipus de contingut fer i PewDiePie m'agradava, però també sabia molt que hi hagués estat en aquell moment i el que vaig fer al final realment no era res que fes algú altre. I per això va funcionar. Jo vaig fer vlogs anant de viatge i no acabaven de tenir... ni essència, ni gràcia, i era com intentar fer el que fa una altra persona sense els mitjans ni els coneixements que tenia. I quan vaig començar a fer això a Instagram va ser quan va començar a funcionar la cosa, perquè era una cosa que ningú estava fent, i amb un idioma que ningú estava fent. Per tant, originalitat. Recomanem als kids originalitat. Primer, originalitat. Un consell per fer contingut a internet és mereix intentar semblar una persona que t'agrada molt, que pots idolatrar-la, però no intentis ser aquella persona, perquè aquella persona és molt més bona que tu sent ella. Doncs, aviam, Joan, ara et faré una pregunta que és per aclarar les coses que diu la gent, i és que la conquesta, tothom em pregunta per el mateix, hi haurà més conquestes, no hi haurà més conquestes, li creixeran pèls de la barba a l'Abram? Respostes.
Jo crec que hi haurà més conquestes abans de que li creixin pèls a la barba a l'Abraham. Fem. Molt bé. Doncs ara, sense cap més dilatació, no sé si es diu així. Dilació, boig. Dilació. No sé quina delitat. Dilació. Dilació és quan neixen els nens que han de sortir i es dilaten. Vale, perdoneu. Passem a la part Inditech, la part tecnològica que més agrada d'aquesta secció. Quin és el teu procés creatiu per fer els vídeos? Et costa tenir les idees? Tinc idees, però... A veure, jo funciono de la següent forma. Com a mínim, quan he fet més vídeos ha sigut per això. Ara és una mica diferent, però és... Jo tenia un trauma, és a dir, i a mi em passava una cosa que no ha de ser negativa, com, per exemple, tinc molta pressa i a les escales del metro la gent se'n fot a l'esquerra. Aleshores, a mi jo m'atabalava, m'apuntava i dic, puc fer un vídeo sobre les diferents coses negatives, entre cometes, que passen en el, doncs en el transport públic. I llavors començava a pensar, escrivia unes quantes i em posava a fer un vídeo com jugant amb dues coses, l'empatia de la penya, rotllo que això també li passi, per això els hi faci gràcia, i després la bogeria de que s'agafa una espasa i fer joder, la merda, que també agrada a la gent. I a mi em serveix com a teràpia per treure el meu odi cap a tot. Molt bé. I els vídeos amb què els graves? Depèn. Ara no tinc ordinador, estic vivint aquí a Barcelona i el meu ordinador no es pot traslladar, està gran. És una torre. No, és un d'aquells de portàtil, però que no és portàtil del tot. I he utilitzat molt el meu telèfon, que és un iPhone, i realment et donen actualment aquests dispositius de versatilitat de poder fer un vídeo molt poc. Però què fas, l'iMovie a l'iPhone, un programa d'aquests? A veure, ensenya'ns-ho, que a qui ens agraden aquestes coixes. És l'iMovie, que no sé si... No crec que ho veiem gaire, però també hi connecto un micro aquí, i llavors amb la pantalla frontal, el que faig és me la poso aquí amb un trípode i xerro una estona, faig unes quantes tomes i després ho edito amb l'iMovie i pim-pam-pum. Tens el símbol de la Billie Eilish. Sí. Li van enviar a la Juliana l'any passat un disc tot de pegatines i coses. Que guai. I jo vaig robar les enganxines. Farem poder portar Billie Eilish molt aviat al programa. Segur que sí. Sí. En Long va intentar anar a veure la Billie Eilish. No va entrar ni al recinte. Ja ho vaig veure ahir al vídeo. Molt bé, doncs... Se m'ha oblidat la pregunta que tenia ara per fer-te. Aquí els edites. Inventa-t'ho. Sí, però ja ho acaba de dir. Vale, molt bé. Això... O en Premiere, també, si ho faig en sèrio. Sí. O també m'ho edita un company de feina. Quan és una cosa totxa ja no l'edito jo perquè no en sé gaire. Doncs, aviam, els vídeos són guionitzats o t'expresses al moment? Les dues coses. Hi ha uns ítems, hi ha unes coses i l'espontaneïtat surt també i és, crec que és la gràcia dels vídeos, però també haig de saber unes quantes coses que parlar. Si jo començo un tema i només tinc dues idees al respecte, m'he quedat a 10 segons. Hi ha de tot, una mica de tot. I doncs tens en ment en aquests moments quin ha sigut el teu vídeo que més ho hagi petat? Aquell que diguis, uau, és que té moltes visites o ho ha compartit molta gent. El vídeo que més ho ha petat a nivell de repercussió per mi va ser el primer que vaig fer, que va ser el de Harry Potter, perquè vaig passar a tenir 90 visites a tenir-la 1.200 o més. Aleshores, aquell vídeo doncs, per això va petar. Però llavors també vaig fer un d'Andorra l'any passat, al març o així, que va arribar a les 100.000 visites, que per mi això és bastant. Déu-n'hi-do. Un que vaig fer sobre portar ulleres, també. Són coses que li passa a molta gent i jo tinc moltes coses acumulades i per això les tinc. Doncs, i aquest de Harry Potter és el teu vídeo preferit que tens o és un altre? No tinc vídeo preferit. No en tinc. I el que menys t'agradi, això sí o no? Tampoc. Els que menys m'agradaven els vaig arxivar, perquè veia que no tenien gràcia o que estava forçat fent-los o que no pensava el que estava dient en el vídeo, però no tinc ni preferit ni més odiat. I tu, com a creador de contingut a l'Instagram, com trobes que està la situació actualment amb la plataforma? No penges molts vídeos i això, però quan penges me l'ha deixat anar. Una cosa és la situació de la plataforma i l'altra és la meva situació com a creador, la qual cosa pues, la relació amb la plataforma és diferent. Instagram funciona a nivell de repercussió del que fas pitjor que abans. Abans les coses pues, pujaven més. Si tu tenies 1.000 seguidors, el teu contingut arribava pues, a 800, 900 persones. Han tancat l'aixeta una mica de l'algoritme, com ja van fer a Facebook. D'aquesta forma el que fan és incentiven que si tu vols que un contingut es viralitzi,
i no tens ben bé un contingut teu es viralitzi, el que has de fer és esponsoritzar-lo o fer-ho bé. Volen que paguis. Clar. Després, jo estic en un punt de la vida que, com que estan fent adolescents i cat, estan fent projectes meus i diferents històries, tampoc tinc ni la motivació de fer-ho ni la satisfacció després, perquè tu que em fas un vídeo a Instagram, cremes la idea, segons el meu parer. Jo puc fer un vídeo sobre un tema, si faig allò, pues aquell tema jo ja el mato, no tornaré a fer coses després. En canvi, si fas un espectacle teu, el pots repetir més vegades i la idea va agafant forma, va creixent, i Instagram el que vol és que facis un vídeo cada dia i d'una cosa diferent. Yeah. I per mi, no sóc capaç de fer-ho ara mateix, mantenint la qualitat, que jo no vull que la penya entri al meu Instagram i vegi merda. Vull que vegi coses que li facin risa i que diguin, aquí he estat bé. I ara puc fer un vídeo que penso que està molt bé i no té la repercussió que jo crec que hauria de tenir, però tampoc m'hi rallo gaire perquè treballo d'altres coses. Doncs aquesta pregunta la faig a tots els convidats que venen, ja que és bastant important, la veritat, i és per què tu vas començar a fer els vídeos en català i no en castellà? Ja que tots sabem com castellà poden arribar a molt més públic, tot això, però en català... Sí, això no és del tot cert. Jo vaig començar a fer els vídeos per YouTube i feia una català... Una en castellà. Una en català. Ara els tens guardat privats, no? No, hi són. Sí, a YouTube, a Escòcia, la meva experiència allà. Però llavors, quan vaig fer un vídeo en català que no requeria ni editar tal, ni anar de viatge, i va funcionar més, vaig dir, més fàcil, també. Jo m'expreso millor en català. I ara em dius, ostres, i per què ara, que ja tens dominat el tema dels vídeos, no ho fas en castellà? És un altre tema. I és perquè hi ha molta gent que ho fa en castellà, però que ho fa en català. I és important que es parli català a internet. Clar que sí, clar que sí. Amb això estem aquí a la pantalla, dedicat, ja ho sabeu. Efectivament, amb companyes. Volem anar tenint més i més creadors. Poden ser creadors amateurs, perfectament, no han de ser professionals. Pot ser gent que, no? Que fa coses a casa, simplement. Nens petits, fins i tot, en coneixem algun i anirà venint per aquí el programa. Volem aquesta efervescència. Bullir l'olla. Molt bé. Doncs, com portem el temps, Pau? Anem bé. Vols que fem allò que tenies preparat? Estic, vale. Estic picant l'ulleta. Deixa'm fer una última pregunta, no, vale? Això. Deixa'm fer una última pregunta i passem a la cosa que tinc preparada per en Joan. Som-hi. Última pregunta. Estàs emocionat, Joan? Estic molt nerviós. Se't nota la cara, Joan. Doncs tu, juntament amb la Juliana Canet, vareu ser com els dos primers referents catalans en tota aquesta mandanga i que feu. I és que, com sempre, heu tingut un vincle i heu fet com els dos junts les coses. I doncs, abans de tot això, tinc entès que ja us coneixíeu, lo que hacen las fiestas mayores, chavales, no? Efectivament. I doncs, a mi m'agradaria saber qui va ser el primer dels dos en penjar vídeos i si abans que us coneguéssiu ja ho fèieu o encara no. Jo vaig ser primer a penjar vídeos a Instagram en català. Molt bé. Va ser pràcticament molt poc abans de conèixer la Juliana, potser 2 o 3 setmanes abans, jo havia anat a Escòcia i no sé què, i després vaig encoratjar-la que ella també ho fes, però la Juliana de petita es gravava amb les càmeres dels seus pares i feia coses i xerrava i... Són brutals els vídeos de la Juliana de petita. La Juliana és brutal, en general. Molt bé, doncs ara sí que passem a la cosa que tinc preparada per en Sir Joan. Digue'm què haig de fer, David, it's me. Has de posar un vídeo que... Ai. Tenim una cançó de Joan Colomo, la podem posar després. No puc girar. Ara no et pots girar. Un vídeo que vaig posar per Gimel. Per qui t'escolti per la ràdio, ja sabeu que aquí tenim una pantalla molt gran. Joan està assegut davant de la pantalla, però està d'esquenes a la pantalla, perquè ara... Us porto... Amb àudio funciona això, només escoltant-ho, que sí? Sí, només hi ha àudio, els fragments aquests que són importants. Treu-nos la música, Edu! Aquest joc consisteix a... Bueno, tu ets ambientòleg, això... Explica una mica què ens consisteix ambientòleg, és que jo no sé si és l'únic que no sé. A veure, ciències ambientals és una carrera que es fa a diferents universitats i consisteix en... Et donen un coneixement bàsic de com funciona el planeta, biologia, geologia, química, física, bla, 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 i també de com funciona la societat, economia, dret, bla, bla, bla. I aleshores aquestes dues coses, doncs tu les ajuntes i fas com es relaciona la societat amb la natura, els residus de les persones... Mm-hmm. I t'ha agradat? Hòstia. Sí, estic content. Home, clar. Si he pres moltes coses. Em dedico al món de la faràndula, que diguéssim ara una miqueta, però... De la taràntula, ambientòleg. Es pot dir així també. Això és de la meva època, Joan. Molt bé. Món de la taràntula. Però estic content d'haver pres tot el que he pres a la carrera. Estudieu. Ah, estudieu. Doncs tinc entès que també t'agraden molt els animals. Sí. I doncs, degut a això, t'he preparat un joc que consisteix en endevinar el soroll que emet algun animal diferent que hi ha por ahí suelto. No serà fàcil, Joan, no t'he posat aquí el soroll d'un gos, perquè
Ja ho endevinaries. Per començar. Així que comencem, Pau. Dale al play, va. Play i ja haig d'anar parant, no? Sí. Vale. Vale, mira. Ok. Val. Ja? Ara, posa quin animalet. Dios, el... És molt raro, vale. Pau, vale. Posa play on surten les tres opcions, que són a continuació. Ah. Vale. Ah, vale. Què creus opcions? Que és? Una cadernera, un dofí o un porc? Pa. Un dofí? Exacte. Uau! Bravo, dofí! No... Mira, veus? Ah! Oh, pobret, doncs, aquí. Sí, és un dofí. Tancats en una... Sí, pobres. I doncs, no anava a veure espectacles de dofí. Aquests sorolls els fa mal nas, ja que no tenen cordes vocals, i doncs es emeten així els seus sorolls. Val, doncs anem a parar el segon àudio. No es tracta de cap tipus d'ocell, d'acord? No és un ocell, què creus que és? Aviam, ara sortiran les tres opcions. Aviam, Pau, dale. Vale, què creus que és? Un lynx, un orangutà o un porc senglar? Ambientòleg Joan Gribé ha de contestar correctament. Yeah. Un orangutà. Ja? Dóna-li. Atenció. Pots mirar? És un porc. Un lince. Ah, és un lince! Mira el lince, nen! Sí, uau! Doncs aquest soroll representa que el fa perquè és una advertència que fa cap als altres lynx que es vulguin apropar al seu territori. Et rebento! Et rebento. Doncs anem a per al tercer. Un porc. Què creus que és? Un porc. Un porc, un hipopòtam o un koala? No és un lleó. No és un lleó. Hòstia, vale, no és un lleó. Tres opcions. Porc, hipopòtam, koala. És que és un porc o és un hipopòtam? Jo dic un porc, va, què sé. A veure, anem a mirar. Va, David, fes-me... Jo sé que és un puto hipopòtam. Un koala! Koala! Era un koala. Que preciós, els koalas, mireu-los. Són molt cookies ara, però aquests sorolls no són tan cookies, la veritat. El koala fa això? Sí. Ja no li pinta gens, el koala. S'estan barallant els koalas. Sí. Va, doncs, anem a parar el quart àudio, ara. D'acord? Oh, diuen Batman. Batman. Oh. Vale. Cocodril, granota o gapart? Jo he dit un ocell. En sèrio? Algun d'aquests? Una granota. Una granota. Un gapart ha de ser. Va, tia, què sé, tia, és que les granotes no sé si fan gaire sorolls. No, no és una granota, aviam. Atenció. Doncs és un gapart. Què dius? No, com pots fer aquest soroll, un gapart? Però, no, però això... Sí, té sentit, aviam, perquè el lynx feia alguna cosa també similar. Sí, aviam, a diferència dels lleons, jaguars i tigres i altres gats salvatges, els gapars no poden rugir i doncs solen fer aquest soroll tan similar a un ocell. Ets tan gran i tan assassí, però no pots rugir, eh? Exacte. Aquí m'has fallat una mica. El rei en deia al cole. N'hi ha més o què, Joan? Sí, anem a per l'últim ja, d'acord? L'últim. A veure, escoltem. Això és un humà, no? Sembla un bé. Sembla un bebè, eh? És o una guineu, o tortuga, o un gat. Què creus que és, Joan? Me'n vaig. No vull. Joan Gribé, ambientòleg. Jo sé què és aquesta. Què és, què és? Has mirat l'esqueleta, Mar? No, Mar. Sí, pot ser. No ho sé, tampoc recordo les opcions. La B. Guineu, tortuga, guineu, o gat. Guineu, tortuga, o gat. Digues, ser, és que no puc tornar a escoltar-ho, oi? Sí, t'ho puc posar Pau, ràpidament. S'acaba el temps, sí. Una tortuga. Una tortuga. Doncs, un gat. A veure. Què vol dir això, Mar? No, que està fent signes. La! No, la! No, la! Doncs una guineu. Una guineu, mira. Que bonica. Foxy però, guineu. Però són animals amb atacs epilèptics tota l'estona. Sí. No. Animals amb molta gana, que els estan fent una mica de punyeta, no, pobres? Bueno, no, és que... La guineueta. Els que no havíeu sabut mai quin soroll feien les guineus, doncs ara ja el sabeu. És aquest tan extra. Un aplaudiment, David, perquè tu has currat molt, tio. I has jugat a fer molt bé. Entra molta feina de l'instinct, m'ha currat això així. Bé no ho he fet, siguem sinceres. Però ho has fet amb animositat, amb ganes. És que era complicat, era complicat. Doncs, Joan, moltes gràcies per venir al programa. Et trobarem de dilluns a divendres a adolescentsicat i a l'insta @cir.joan. Gràcies. A vosaltres. Gràcies, Joan. Et sembla que marxem amb un altre Joan, en Joan Colomo? Oh, Joan Colomo, un gran del Baix Montseny. Doncs ens acomiadem fins la setmana que ve aquí a iCat Kids, ja ho sabeu, tota la setmana, a Instagram, etc. Ens veiem, adeu! Adeu, adeu! Vol prenar pot perquè sap que caurà el sol, perquè no pot fer-ho sol, ha d'aprendre a aixecar el vol. Ell viu en un niu
sobre un arbre prop del riu. Allí passarà l'estiu per aprendre que està viu. I no en té prou amb sortir de l'ou. Ell no pot dir mal destí, perquè sap que un dia ell serà al sud. Ha d'anar a buscar calor perquè arriba la tardor. Ell és un ocell i a l'estol tots són com ell. Però ja no vol ser només, però és que no pot fer-hi res i no en té prou amb sortir de l'ou. Ell no pot perquè sap que un dia ell serà un ocell. Obrirà les seves ales en el vent dels vents. I... Gràcies.